Fallera Major Infantil del SINA i Cordono, vicepresident de Junta Local Fallera i membres de la mateixa, president de la Falla del Mercat, Alfredo Silva Serra, president infantil, Javier José Pellicer, falleres majors i presidents infantils de les comissions que ens acompanyen, fallerets i falleretes, familiars i amics. Bon dia a tots. Bon dia, Loreto. I deixa un lloquet en tu coret que vull compartir amb tu tots aquests moments. Vull ser que t'estàs sentint com una de les millors floretes d'aquest jardí de xiquets i xiquetes que omplin aquest escenari i també de soroll i rialles els carrers que envolten el casal en els dies de falles i durant tot l'any. Quan els pares vos porten els divendres a sopar o assajar el teatre que després representeu en aquest gran teatre. Estos xiquets, als que hi ha que cuidar i mimar, pues gràcies a ells, nasqueren les falles ja fa més de 300 anys. Mireu, xiquets, abans no hi havia PSP, ni Nintendo, ni mòbils, ni fins i tot televisió. Els xiquets, com vosaltres, es divertien jugant pel carrer, botaven, corrien i feien alguna que altra travessura. En els pobles hi havia fusters. Vosaltres sabeu qui són els fusters? Jo vos ho explicaré. Un fuster és l'artesà que treballa la fusta, com Gepetto, el pare de Pinocho. Veritat que el conegueu? Pues bé, antigament, en els pobles de València hi havia molts artesans com Gepetto, que quan arribava el bon temps obrien les portes de sa casa perquè entrara la llum i l'aire i així aprofitaven per a netejar els tallers. Els xiquets es divertien anar de taller en taller, de casa en casa, arreplegant els trastos vells i cantant allò d'una esteleta velleta els amontonaven i li prenien foc en la vespa de Sant Josep, patró dels fusters. Després, els majors aprofitarien per a fer algun que altre ninot i rematar aquell muntó de trastos vells que havien arreplegat els minuts. I ja, en l'actualitat, és l'ingent dels artistes que amb meravellosos monuments ens deixen bocabadats. Però va ser la vitalitat i ganes de jugar dels xiquets els que va donar inici a aquesta tradició. Ells són garantia de continuïtat. Són el futur i en un 3 i no res ja serà present d'aquesta gran festa dels valencians. Esta festa s'ha de viure des de l'infantesa, en les famílies, en les comissions. Avui en dia, les falles són una escola de valenciania, cultura i història. Des de ja, molt menys, a les comissions se vos ensenya a cantar el nostre himne, on la seua bellesa literària i musical emociona i unifica a tots els valencians, sense fer cap distinció. I en la nostra comissió, el Mercat, els majors vos preparen activitats per a desenvolupar la vostra capacitat literària, com el concurs de contes en valencià, el vostre ingeni artístic, com el concurs de targetes de Nadal, i a treballar en equip, com la representació d'obretes de teatre en valencià, a més d'alguna que altra festeta, en les que sempre participa la nostra fallera major infantil, Loreto Ríos Petit. Una xiqueta carinyosa, sincera, espontània, oberta, divertida. Podria fer una llista ben llarga de bones qualitats que l'envolten, però crec que sobra per als que la coneixem. Però vull destacar d'ella que orgullosa de ser alcirenya i valenciana i en un somriure sempre als llavis, té el cor encès en flama i enguany dedicat al seu càrrec en cos i ànima. El seu deport preferit és la natació i en qüestió de falles, nada d'esqueneta. La seva afició és la música. Toca el violoncel
i la trompa. Quina combinació més perfecta! Música i falles. El Loreto representa l'essència de la festa. Molt bon exemple per a qualsevol falleret o fallereta. Mira, Loreto, els abuelos de ton pare eren fusters. Un germà de t'abuelo Paco, artista faller. T'abuelo Paco, el primer president infantil d'Alzira. T'abuelo Enrique ha sigut president de Falla. Ta mare, fallera major. Ton pare i mon pare, que són germans, president d'aquesta comissió en diverses ocasions. Jo, la teua cosina, fallera major infantil al 2001. A l'any 2020 va ser el colofó. Tu, fallera major infantil. El meu germà, president infantil. I jo, fallera major. I enguany tenim l'oportunitat de tornar a anar de la mà. Per això t'agrada tant esta festa. Si en casa només es parla de falla, falla i més falla. Bueno, també de música i futbol. Loreto, tens la sort de tindre la millor família del món. Una família que t'admira emocionada i enguany i fins ara dedicada a tu, al teu regnat i a la teua felicitat. I a partir del 20 de març ja vivem la comunió del regnat. Ton pare i ta mare fan de tot cor allò que als seus fills es fa molta il·lusió. El teu germà juga a futbol. Ells el porten als partits i als entrenaments. I tu, mentrestant, fallera major, tornes a ser. I jo, com a cosina major, on tu vagis, jo aniré. I si em deixes algun que altre consell et donaré. Però en aquesta ocasió no et fa falta, perquè experiència no te'n falta. Perquè, Loreto, sé de segur que la comissió de tu està satisfeta, perquè passeges per tot arreu, amb orgull i dignitat, el nom del mercat. I en Javier, el president infantil, estàs disfrutant amb intensitat, emoció i ganes cadascun dels actes als que anem. Tots anem a fer el possible per a que aquest any el guardeu a la memòria com el més meravellós de la vostra vida. Loreto, a l'hora de prendre foc al monument, mira Javier, el teu president, Alfredo i a la que sí està present, que t'haurem acompanyat en tot moment i el recordarem com un somni passatger. I el carinyo, l'amor i l'estima rebuda per tots els que t'han rodejat, guardes com el bé més preuat, pues valen més que qualsevol regal material. I a més, serà la força que t'ajudarà a ocupar de nou aquest privilegi d'ací uns quants anys com a la nostra màxima representant. Gràcies per la vostra atenció, visca la Falla Mercat i la garantia de la seva continuïtat.